Una conferència molt interessant i penso que molt d'actualitat avui en dia sobre doncs les sentències del Tribunal Europeu de Drets Humans i els seus efectes. És tan interessant entendre i conèixer del dret fonamental com entendre i conèixer doncs, de l'aplicació i dels efectes d'aquestes sentències en el nostre país, sobretot amb un desenvolupament legislatiu que s'ha fet fa poc i amb altres dossiers que se'n va fer res a la premsa i que realment posava plantejament problemes d'execució en un cert moment de la nostra història. Doncs realment és un debat molt interessant que crec que ha d'agradar a molta gent. En qualsevol cas, no cal presentar al senyor Josep Casadevà i sabem tot doncs, el recorregut que ha tingut a exercir d'advocat en aquest país durant molts anys. Continua exercint la data d'avui, entre temps doncs, va anar al Tribunal Europeu, també ha estat com a jutge, també ha estat degà del Col·legi d'Advocat doncs, del 93 al 96 i finalment el Tribunal Europeu va tenir la sort de comptar doncs, amb un reconeixement molt important, tenint en compte que va ser president d'una doncs, secció del referit tribunal. Doncs bé, sense més, li passaré la paraula i us agraeixo a tots doncs, la vostra presència. En nom de la Societat Andorrana de Ciències, us agraeixo l'assistència a aquest acte organitzat per la Societat Andorrana de Ciències en col·laboració amb el Col·legi d'Advocats d'Andorra, el Govern d'Andorra i el Comú d'Andorra la Vella. Del Josep Casadevall, doncs, i Medrano, podeu parlar alguns de vosaltres més que no pas jo, vull dir perquè el coneixeu de fa més temps, ja sabeu que va néixer, farem aquí unes pinzellades molt curtes, a Girona l'any 46, no sé si et convenia dir això, de l'edat. És andorrà, evidentment, és licenciat en dret, a Madrid l'any 78, va ser degà del Col·legi d'Advocats d'Andorra, justament, en 3 anys, del 93 al 96, també va ser secretari del Comú d'Andorra la Vella, per cert, professor tutor de dret romà, dret penal a l'UNED, a la Seu d'Urgell, del 85 al 98, i després ja fa el salt al Tribunal Europeu de Drets Humans d'Estrasburg, és un de... Durant 20 anys ha estat des del 96, març del 96 al 2015, va arribar al 2008 a ser president de la secció tercera del Tribunal Europeu de Drets Humans, que ara explicarem què vol dir això de la secció tercera, si voleu, i fins i tot va arribar a ser vicepresident, un dels dos, crec que hi ha dos vicepresidències, al Tribunal Europeu de Drets Humans, ara ha tornat a Andorra, després de 20 anys de servir doncs, al seu país, doncs, deixant molt alta doncs, la representació d'Andorra, i ara fa doncs, advocat i conferenciant aquí mateix, ha escrit diferents articles en matèria de drets humans, llibertat fonamentals, el Conveni Europeu de Drets Humans, el Tribunal d'Estrasburg i su jurisprudència, l'editorial Tirant lo Blanc, per exemple, ha intervingut amb la SAC doncs, en unes jornades que vaig coordinar jo mateix ja fa uns quants anys, per cert, érem tots dos més joves, la justícia avui a Andorra i un parell de vegades a la Universitat Catalana d'Estiu, a la jornada a la Diada Andorrana. I dit això, com ell m'ha demanat, sisplau, que fos molt concís amb la presentació personal, perquè no estem aquí per escoltar currículums previs, sinó que estem aquí doncs, per una mica analitzar què és això del Tribunal Europeu de Drets Humans o la Cort Europea de Drets Humans. Sabeu que és una institució del Consell d'Europa, no és pas de la Unió Europea, sinó que és del Consell d'Europa i, per tant, no només inclou tots els països de la Unió Europea, sinó tots aquells altres com Andorra, però també doncs, no sé, Rússia, Geòrgia, etc., tots aquells que, Armènia, que estan a Europa geogràficament, però no formen part de la Unió. Doncs té ni més ni menys que 850 milions de persones que es poden adreçar en aquest tribunal. Per tant, estem parlant d'un tribunal molt important. Hi ha una certa dicotomia, una mica de malentès entre el que és el Tribunal Europeu de Drets Humans, Estrasburg, on estava el company Casadevall, i el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que està a Luxemburg, que no té en principi res a veure. El Tribunal de Justícia de la Unió Europea tracta de temes de Unió Europea, molt doncs, temes de, doncs, comercials, mercantils, etc. I el Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg, doncs, gràcies també a una jurisprudència de dècades,
doncs, ha aconseguit doncs, ser una mica el referent, gairebé diria mundial, del que són la protecció dels drets humans. El que fa la Cort Europea de Drets Humans d'Estrasburg és agafar el Conveni Europeu de Drets Humans, que es basa, evidentment, en la Declaració Universal de Drets Humans de desembre del 48 de Nacions Unides, i doncs, hi ha un conveni, que doncs, hi ha una sèrie de drets i de llibertats fonamentals i que són, doncs, són protegits per aquesta Cort Europea. Aleshores, tenia aquí ordenat. Quins són els temes, trec d'una entrevista que va fer el company Casadevall, va concedir al Màrius Carol a La Vanguardia, ara ja és el director general de La Vanguardia, doncs parla d'aquells 14 articles inicials del primer protocol del Conveni Europeu de Drets Humans, que després s'han anat afegint, una mica s'han anat, sobretot, acabant de perfilar, perquè alguns repeteixen una mica, d'altres sí que són una mica més nous, i doncs diu que l'article més treballat, no, el que més es parla justament és l'article 6è, que és el de la protecció al judici equitatiu, al judici imparcial, al judici just, d'acord? Ell diu que és clar que això és molt important perquè és l'essència de l'estat de dret. Si no hi ha un judici com Déu mana, i això els advocats evidentment sou especialment sensibles a aquesta matèria, doncs llavors tots els altres drets no poden ser protegits. Diu que, curiosament, els drets més importants, el que fa referència a l'article 2, l'article 1 és el general de que s'han de respectar els drets. Vale. L'article 2, que és el que parla del dret a la vida, i l'article 3, que parla de la prohibició de la tortura, dels tractes inhumans i degradants, doncs, curiosament, hi ha sentències sobre aquests temes cada setmana, sobre aquests temes que parlo de vida i tortures, cada setmana a tota Europa. Europa Occidental, reconeixia el company, doncs ja tot això ja una mica ho tenim superat, tot aquest article 2, article 3, article 5 ja no s'apliquen tant, tot i que tenim alguns casos, per aquí recents i a més propers. I s'està treballant doncs, molt amb el tema de l'article 6, i doncs tot el tema de la llibertat d'expressió i de més. Doncs la pregunta típica sobre els efectes, però això ho deixaré amb ell, no? Sabeu que jo només dic que la Cort Europea de Drets Humans és un tribunal declaratiu, declara drets, i l'execució no és la seva funció, no és un tribunal executiu, sinó que és un tribunal que declara drets, però per les raons que sigui, tot això es passa després, aquestes sentències passen al Consell de Ministres del Consell d'Europa i són ells els que s'encarreguen de que siguin executades i finalment s'executen moltes més de les que podríem pensar en principi, és a dir, que certament té la seva importància. Estem parlant, i deia que hi havia 160.000 demandes pendents de resoldre, ara ja en deuen haver més, ara menys, s'ha recuperat una mica. Diu que és clar que hi ha desenes de demandes només de ciutadans russos, per exemple, i penseu que són molta gent, no? I per tant, que els països que tenen més problemes o que tenen més demandes, doncs ja podeu imaginar que poden ser Rússia, Ucraïna, Romania, Polònia. La part de Romania és molt important perquè respecta a la secció tercera que hi presidia. Ja veureu com funcionen les seccions, ara us ho comento. Hi havia també el tema de Turquia, que m'estalvio de comentar, però suposo que tots una mica intuïm, i llavors hi ha el tema d'Itàlia. També Itàlia apareix com a gran demandada perquè, sobretot, diu el company, perquè per la gran durada dels processos judicials, que la justícia, ja sabeu els advocats, que si és molt lenta acaba no sent justícia. No? Quan els judicis, com ell diu, poden durar 30 anys, doncs malament anem. Doncs la secció tercera, que és la que ell va presidir, tracta dels temes d'Espanya, d'Armènia, Letònia, Romania, que ja hem dit que és un dels grans demandats, San Marino, Holanda, Geòrgia, Eslovàquia i Andorra. Ja veieu que és una tria una mica peculiar, però suposo que ja es fa així perquè té una explicació que ja la farà ell, doncs, que la coneix molt millor que jo. Espanya i França, parlar dels nostres veïns, ell parlarà si vol d'Andorra també, Espanya i França no té, bueno, tenen proporcionalment poques demandes, Espanya té unes 600 a l'any, que diràs, home, poques són dos al dia, i França en té 1.500, que és molt més encara, el triple. I ho atribueix al fet de que França no té
recurs d'empara davant de l'acord constitucional i, per tant, diguem-ne, el ciutadà directament a vegades ha d'anar a la Cort Europea perquè a França no el poden ajudar. A Espanya això passa molt menys, a Alemanya no t'explico, que som 80 milions d'habitants i pocs arriben de Karlsruhe, que és on està l'acord constitucional, a Estrasburg. I doncs bé, si voleu parlar de... Si, en fi, per a... No, sí, no, vols que continuï? Puc continuar un moment? No, és que hi havia un parell de sentències que són les més conegudes que ha intervingut el company Casadevall, o almenys les més que més s'han comentat, que són la primera d'Otegui, ¿vale? La primera d'Otegui, que és aquella que va dir que el rei d'Espanya era el jefe de los torturadores, doncs el que va dir, una cosa similar a aquesta. I doncs el tribunal va considerar, presidit pel company Casadevall, doncs, que estava dintre la seva llibertat d'expressió de dir això. I ho va basar en tres punts essencials. El primer, van dir que tota persona té el mateix dret a ser protegit en el seu honor, no el rei més que qualsevol altra persona, fins i tot vas dir tant com el veí de la teva escala, va arribar a dir ell. Primera, doncs, aquesta. La segona és que el senyor Otegi era diputat al Parlament Basc i, per tant, tenia una certa capacitat, una certa llibertat d'expressió qualificada, és a dir, perquè estava emetent judicis polítics dintre de la seva representativitat. I, finalment, doncs, perquè la condemna a un any de presó, doncs, el tribunal la va considerar excessiva. Sabeu que a Espanya, ara que dèiem de l'execució, no li va agradar gens aquesta sentència, va haver... comentaris del cap de govern, doncs el senyor Rajoy bastant dur al respecte i tanmateix doncs, al final va anar a la gran sala i la gran sala la va ratificar. L'altra sentència, ja acabo, és el tema de la doctrina Parot. La doctrina Parot, sabeu que doncs, les condemnes a Espanya hi ha el màxim de 30 anys, o hi havia, perquè ara ja amb això de la presó revisable ja no és tan evident, i la idea és que un bon dia el Tribunal Suprem doncs, espanyol canvia la seva manera d'interpretar la llei processal i considera que els beneficis penitenciaris doncs, per bona conducta, estudis, treballs per la comunitat, tal, s'han d'aplicar condemna per condemna, és a dir, que han d'anar rebaixant i clar, és evident que mai faries, quan tens una condemna a 3.000 anys, és impossible que de dia a dia baixis 3.000 anys, perquè per molt que baixis t'hauràs mort abans, no? Llavors, tot això, la Cort Europea de Drets Humans va considerar que era contrari al conveni, doncs perquè la senyora Inés del Río Prada, que va ser la que va demandar a Espanya, doncs, clar, no podia saber, quan va fer els seus actes il·lícits, terroristes en aquest cas, per cert, doncs, no podia saber que se la condemnaria d'aquesta manera. Llavors, això violava el principi de no retroactivitat de les normes. I bé, amb tot això que ja he dit molt, passo la paraula al company Casadevall, que ens farà una conferència magnífica brillant. Gràcies. Primer, voldria fer una precisió, perquè clar, potser el que diré no quadrarà amb el que ha exposat el presentador. El tema que m'he preparat, però el podem modificar, si convé, en té la culpa el Toni Pol. Ostres! Perquè em va demanar aquest tema. Jo li vaig proposar altres matèries, però... li va interessar aquest, dic, doncs prepararem aquest. Jo mateix sóc conscient que és una mica tècnic i potser inclús feixuc i que potser si no són advocats, la gent que no siguin del ram els hi pot costar una mica. Em porto 15 pàgines fetes. Si veig que algú s'adorm, jo ja retallaré. No, dic això que el puc escurçar i anar a lo més fonamental, perquè si després, potser més amè o més distret de que us parli d'alguna d'aquestes sentències últimes que han sortit interessants, a part de l'Otegi, que hi ha l'Otegi 2, va sortir aquells catalans de Girona que van cremar les fotos del rei, parlo d'aquestes últimes. Va sortir les Pussy Riots, aquelles noies russes, també és interessant, i el dia 20, fa la setmana passada, en va sortir una contra Turquia, que té moltes similituds amb coses que passen per aquí al costat de casa nostra. Bueno, jo ara us parlaré de les sentències i els seus efectes. Dit en altres paraules, per què serveix una sentència a Estrasburg? Que això hi ha molta gent que ho pregunta de vegades, no? I, bueno, i què? I quan hi ha una sentència, què passa? Per això m'he de referir a l'article 46 del conveni, que diu
les altres parts contractants es comprometen a sotmetre's a les sentències definitives dictades pel Tribunal Europeu de Drets Humans. És així de curteta. Doncs ja hi ha l'obligació. Les sentències dictades per les sales, que és la formació ordinària del tribunal, són de 7 jutges, esdevenen definitives després de 3 mesos comptats des de la notificació si les parts no han fet petició de reenviament a la gran sala, que és una altra formació que en certes condicions i per certs tipus d'afers se pot anar-hi. No és un recurs, com sembla que la gent ho interpreta. És el dret de demanar una revisió. Les sentències dictades per la gran sala, que són de 17 jutges, aquestes són fermes i executives a partir del moment que són pronunciades. Les sentències s'adopten per majoria dels jutges que participen a la deliberació i, si no hi ha unanimitat, els que no estan d'acord en un sentit o en altre amb la sentència dictada, tenen la possibilitat de fer una opinió separada, que pot ser concordant en tot o en part, o dissident en tot o en part, la qual es publica i s'adjunta a la sentència. Una volta fermes aquestes sentències, després ja hi tornarem, són remeses al Consell d'Europa, concretament al Comitè de Ministres. Les sentències del Tribunal Europeu són declaratives i s'imposen a l'Estat que ha estat part en cada cas específic. És el que en diem l'autoritat de la cosa jutjada, sense perjudici, però, dels efectes indirectes que poden tenir envers totes les altres parts contractants. Com que la motivació de la decisió suposa sempre la interpretació i l'aplicació del dret que emana del conveni, podem parlar de que hi ha una mena d'efectes erga omnes de manera indirecta o un caràcter relatiu erga omnes. I aquí en diríem que això ve pel fet del que en diem l'autoritat de la cosa interpretada, que aquesta sí que té un espectre molt més ampli. És per això que després la jurisprudència que resulta de la interpretació dels drets i llibertats que garanteix el conveni forma un tot amb les seves disposicions. El conveni per ell mateix diu molt poca cosa, són 14 articles substancials i alguns tenen dos ratlles o tres i no més que això, i no es pot entendre el conveni avui si no es llegeix a la llum d'aquests 50 anys de jurisprudència. Per raó de la responsabilitat internacional que assumeixen els estats quan ratifiquen el conveni, la sentència que constata una violació comporta, en primer lloc, de cares a l'estat que l'ha comesa, l'obligació de fer cessar aquella situació de violació si no ha cessat. Hi ha vegades que quan es va a Estrasburg ja ha cessat, però hi ha vegades que encara la violació segueix o és continuada. En segon lloc, té l'obligació de reparar els danys que hagi causat la violació. I en tercer lloc, prendre les disposicions pertinents per evitar la repetició. Òbviament, la solució prioritària és el que en diríem en llatí la restitutio in integrum, és a dir, restaurar la situació anterior talment com si la violació no s'hagués produït. Això no sempre és fàcil, al contrari, moltes vegades és impossible. I és a tal fi, en funció del fet constitutiu de la violació i del dispositiu de la sentència, que l'Estat condemnat pot adoptar disposicions a voltes administratives, jurisdiccionals o legislatives, després podem tornar a parlar una miqueta, per reparar, per restaurar, etc. I aquestes disposicions poden ser de caràcter individual o de caràcter general. El tribunal ha reiterat que l'Estat demandat, responsable d'una violació, ha d'adoptar, ja ho he dit, totes les disposicions en el seu ordre intern per posar fi a la violació i esborrar-ne les conseqüències. Amb el benentès que el govern, i això també s'ha dit i reiterat, té la llibertat de triar
en què consisteixen aquestes mesures i fer-les de la manera que estimi convenients, sempre i quan s'obtingui el resultat volgut per l'article 46 i que els mitjans que utilitzi siguin compatibles amb el dispositiu de la sentència. Mesures de caràcter individual. La idònia, quan es tracta de reparar una violació que derivi de sobretot de l'article 6, que és l'article, que podríem dir l'article processal de tot el conveni, perquè si no ens funciona el 6, que ens dona l'accés, el dret, els altres ja no els podem invocar. La mesura idònia seria, sens dubte, la reobertura o la revisió del procediment judicial intern. Sobretot quan, en certs casos, aquesta seria l'única via que permeti el que n'hem dit, aquesta restitució in integrum. Sense ignorar, però, les conseqüències que pot tenir una revisió a voltes envers tercers i sense oblidar les víctimes, si n'hi ha hagut, sobretot en el camp civil, els drets de tercers, les víctimes en el camp penal. En el camp penal no hi hauria d'haver tants problemes com podrien aparèixer en el camp civil en cas de fer una revisió. Quan es tracta de la constatació d'una violació que ha incidit en la imposició d'una pena de privació de llibertat i que el condemnat segueix purgant, no és sempre el cas, però hi ha casos, la revisió del procediment judicial intern podria permetre de tornar a jutjar la persona amb totes les garanties del dret a un procés just o equitatiu i imposar-li ex novo la pena que li hauria correspost si la violació no s'hagués produït. En tot cas, ho ha dit el tribunal moltes vegades, en tractar-se d'una persona que segueixi privada de llibertat, la sola indemnització econòmica, és a dir, el pagament de diners per danys morals, no pot constituir mai una reparació. L'any 2000, el Comitè de Ministres del Consell d'Europa va recomanar als estats que veiessin dintre del seu dret intern d'incluir-hi la possibilitat de reobertura o revisió del procediment nacional, tant si era en una base legislativa específica o només jurisprudencial. De tal manera que avui ja figura prevista en més d'una vintena dels 47 estats membres del Consell d'Europa, particularment en matèria penal. I es poden citar alguns articles de reobertura que han comportat, sigui l'absolució de la persona, solució de la persona interessada, la reducció d'una pena imposada, la cancel·lació d'antecedents penals o simplement la confirmació de la condemna i de la pena en tots els seus aspectes. Ja ho sabeu, els advocats que sou aquí presents, Andorra ha inclòs aquesta possibilitat del judici de revisió amb la recent inclusió de l'article 30 bis a la llei transitòria de procediments judicials. Per bé que jo sàpiga, no s'ha estrenat això encara aquí a casa, no sé si algú sap si s'ha utilitzat. Poden ser mesures de caràcter individual el fet de no portar a execució una determinada decisió, sigui sancionadora o prohibitiva, l'anul·lació d'una decisió, la reducció d'una pena o d'una sanció imposada. També es pot tractar d'actes de caràcter positiu, com atorgar una llicència que s'hauria denegat, un permís, autoritzar una inscripció en un registre, reintegrar un funcionari en el seu lloc de treball o fins i tot atorgar un permís de sojorn a un estranger i evitar la seva expulsió. Aquestes mesures, les individuals, que s'adoptin per poder fer cessar i esborrar conseqüències d'una violació, depenen molt, en cada cas, de la naturalesa de la violació i de la situació particular en què es troba el demandant. D'uns anys ençà, el tribunal, reiterant el caràcter declaratiu de les seves sentències i reiterant aquest principi que ja us he exposat, que l'Estat en principi té la llibertat
d'adoptar les disposicions que estimi més idònies, ha volgut avançar una mica i a efectes de facilitar al Comitè de Ministres l'execució d'aquestes sentències, ha anat anunciant, encara que de manera tímida, les mesures que el propi tribunal estimava més adequades per cessar la violació i reparar-la. I això ho va començar fent en una sentència que es diu Gencel contra Turquia. I va dir, quan el tribunal conclou que la condemna d'un demandant ha estat pronunciada per un tribunal que no era independent i imparcial, era el cas que es plantejava aquí, d'algú que es queixava de la independència i imparcialitat, el tribunal considera que, en principi, el redreçament més apropiat fora de tornar a jutjar el demandant en temps útil per un tribunal independent i imparcial. Això en vam dir la fórmula Gencel i es va començar a posar així, però no anava posada en la part dispositiva de la sentència, sinó en la part expositiva. Aquesta apreciació la va reiterar en posteriors resolucions i la va, diguéssim, consagrar la gran sala en la sentència Öcalan contra Turquia. Sabeu, Öcalan, el líder turc que està purgant encara ara una pena de privació de llibertat en una illa que es diu Imrail, en el mar de Turquia. I va tornar a dir que quan una persona ha estat condemnada per un tribunal que no té les condicions d'independència i d'imparcialitat exigides pel conveni, un nou procés o la reobertura del precedent, i aquí va afegir, a petició del demandant, perquè això, en la fórmula Gencel primera, se'n van descuidar. Diu, se l'hauria de tornar a jutjar. I n'hi va haver alguns que van dir no, sobretot a Turquia, moltes gràcies, però jo no torno a passar per la forca. Llavors aquí es va dir a petició de la part demandant. Aquesta fórmula també la trobem en la sentència Otegi Mondragón, no la primera, sinó aquesta segona que es va pronunciar l'altre dia, el 6 de novembre, vull dir que és fresca. I també en la part no dispositiva, sinó encara la part expositiva, quan analitza les conseqüències de la sentència, l'article 46 i el 41, diu que torna a dir això, que la millor fórmula seria, si l'interessat ho demana, que se'l pogués reobrir o rejutjar. No sé què farà el senyor Arnaldo Otegi, ja ha complert la presó, no crec que tingui ganes, però hi ha un element interessant aquí, és que li van posar una pena accessòria d'inhabilitació per 10 anys, crec, que precisament això li va privar de ser candidat a l'endecari a les darreres eleccions al País Basc. S'ho deuen estar estudiant. Podria ser per ell interessant de demanar revisió, pel fons ja no, perquè la sentència ja l'ha condemnada i pitjor no li pot pas anar, però a efectes que es revisés aquesta inhabilitació, no sé ben bé amb què passaria. Aquesta nova apreciació, doncs, consistent en indicar al govern mesures de caràcter individual, fins ara, en aquests casos, no ha anat més enllà del que en diem un obiter dictum. En tots aquests afers, el tribunal tracta d'aquestes mesures, com jo he dit abans, en la part dispositiva, però en el dispositiu no en parla. Va començar d'una manera tímida. En canvi, a partir d'una altra sentència, a Zenitze contra Geòrgia, en què el demandant es trobava arbitràriament detingut des de feia més de 3 anys, malgrat una sentència definitiva absolutòria de darrera instància. El tenien allà tancat. Aquí el tribunal ja va anar més endavant i després de valorar la natura de la violació constatada, article 5, dret a la llibertat, i diu és que no veiem altra solució reparadora que no sigui la posta en llibertat del demandant. I en el dispositiu va posar un punt, diguent, en aquestes condicions, tenint en compte les circumstàncies particulars del cas i la necessitat urgent de posar fi a la violació continuada, perquè continuava sent violació, dels articles 5 i 6, el tribunal considera que pertoca a l'estat demandant d'assegurar la posta en llibertat del demandant en el termini més breu. Se la va jugar el tribunal aquí. Jo hi era, crec.
vaig participar. Se la va jugar perquè van dir, i si no ho fan, què passa? El van alliberar 3 dies després. Després veureu que no passa sempre així. En la mateixa línia, un altre cas, Ilascu i altres contra Moldàvia i Rússia, persones detingudes il·legalment durant més de 10 anys en violació de l'article 5, també analitza en el dispositiu i ho posa en el dispositiu també. Els estats demandants han de prendre totes les mesures necessàries. La veritat és que aquests, com que es va condemnar Rússia i Moldàvia, però la responsabilitat principal era per Rússia, que tenia ocupada una part de Moldàvia, un territori que se'n diu Transnístria, més enllà del riu Nistru o Níster, faltava poc temps perquè els hi vencés el termini de sortir de la presó i van anar fent remuga el comitè de ministres, què passa, i els van deixar anar, però no perquè el tribunal ho hagués dit, sinó perquè tocava. I ara això ja llavors ja es va reproduir en la sentència que ha citat el meu company notari, en la sentència Inés del Río Prada contra Espanya, que deriva el que se n'ha dit la doctrina Parot, si algú té ganes de saber-ne més coses, després us en puc explicar una mica. Aquí, en el cas del Río Prada, bueno, s'ha de dir xapó per les autoritats espanyoles en aquest cas. En aquest cas, la separació de poders va funcionar d'una manera exemplar. 2 dies després, l'Inés del Río estava alliberada, i no només ella, sinó durant els dies que van seguir moltes persones que es trobaven afectades per la mateixa nova apreciació que havia fet el Tribunal Suprem i l'Audiència Nacional de fer el càlcul del que en deien la liquidació abans de la pena de presó. I ara hi ha una altra sentència que va sortir ahir o abans d'ahir, fa 3 dies que me l'he llegit avui, Selahattin Demirtas contra Turquia, i que tracta, entre altres greuges, de la presó provisional d'un diputat que encara està tancat i el qual, pel fet d'estar tancat, se li va violar també l'article 3 del protocol número 1, que és el dret a les eleccions i que regula el dret de sufragi actiu i passiu. El dret de sufragi passiu per ell i la violació del dret de sufragi actiu pels seus electors. El fet d'estar tancat no es va poder presentar a les últimes eleccions i segueix tancat. Fa pensar també en situacions que s'estan visquent no lluny de casa nostra, i aquí el tribunal se l'ha tornat a jugar perquè diu en el dispositiu que l'única reparació possible és que se l'alliberi immediatament. Però jo penso que el senyor Erdogan farà el cop fort i de moment no alliberarà, i que portarà discussions i problemes al comitè de ministres. És una impressió, ojalà funcionés. Aquesta manera d'actuar ha constituït sens dubte un avenç important en consideració a la violació constatada. El tribunal indica les mesures concretes de caràcter individual que li semblen més adequades per fer cessar la il·legalitat. Hi ha situacions en les quals, i d'això el propi comitè de ministres no n'ha fet una queixa oficial, però sempre ha fet sentir per altres vies al tribunal demanant-li que fos una mica més precís al moment de fer el constat de violació. Però el tribunal amb això ha sigut sempre molt prudent, perquè això ja li ve de culturalment des dels anys 50, de què l'Estat, a més penso que ho diu el conveni d'una manera més o menys encoberta, l'Estat repararà pels mitjans que tinguin. Llavors el tribunal en mica hi ha anat ficant cullerada, però sobretot llavors en l'article 5, perquè aquí no es podia fer d'altra manera. Hi ha una persona privada de llibertat que no ha tingut un judici equitatiu, o privada de llibertat de manera il·legal, sense base, etc. Totes les variants, els que coneixeu el conveni de l'article 5, que té A, B, C, D, diverses petites lletres, el tribunal diu que no hi ha altra reparació que aquesta, i per tant l'heu d'alliberar. La situació està així, és molt interessant de fer-ne el seguiment i veurem què passa en el futur. Porto 20 minuts o 25. He parlat de mesures individuals, n'hi ha de caràcter general també, que s'han d'adoptar.
Aquestes poden consistir en reformes o modificacions legislatives, particularment en el camp del que són les garanties processals, del dret penal substantiu, del règim penitenciari, del dret civil. Tinc aquí apuntat aquí els resultats de la sentència Marx contra Bèlgica, que això és molt vella, es va modificar la llei relativa a l'afiliació, després de la sentència Dudgeon contra el Regne Unit, es van regularitzar les relacions homosexuals consentides entre persones majors de 21 anys. Després de la sentència Crosley contra França, es van regular les escoltes telefòniques. Vol dir que això, a part de constatar la violació individual en el cas que es presentava al tribunal, les mesures que s'adoptaven comportaven una regulació de caràcter, diguéssim, general. Inclús hi ha hagut algun cas d'esmenes constitucionals. Per exemple, Turquia va tenir que modificar la Constitució per canviar el que ells en deien els tribunals militars que estaven a la Constitució. I Estrasburg va dir que prou que els civils havien de ser jutjats per tribunals civils perquè havien guardat un membre en els civils, un membre militar. Llavors van tenir que modificar la Constitució. També la va tenir que modificar Malta als anys 90, no sé per què, sí, per privilegis exorbitants que tenia la Cambra de Representants. Van tenir que fer una esmena constitucional i és interessant de veure això. A veure, després, quan parlo de mesures generals, apareix un procediment que és poc conegut de la gent, se'n diu la sentència pilot. Això va venir d'una recomanació que va fer el Comitè de Ministres, una recomanació en la qual invitava el tribunal a que, quan constatava una violació, identifiqués en les seves sentències l'origen de qualsevol problema, diguem-ne, estructural, subjacent o sistèmic, per tal d'ajudar el Comitè de Ministres a l'execució del control de les sentències. El tribunal va reaccionar sense fer-se esperar i va considerar que la recomanació del Comitè de Ministres era aplicable a qualsevol situació constitutiva de violacions repetitives i a gran escala, en funció del nombre de persones, a resulta de mancances o disfuncions sistemàtiques en l'ordre judicial de determinats estats i que comportaven la presentació continuada de demandes a Estrasburg. I va evidenciar que el fet de declarar violacions individuals, de repetir cada vegada el mateix missatge i d'atorgar cada vegada puntualment 10.000 euros o 15.000 d'indemnització no solucionava el problema. I a partir d'aquí es va reaccionar i es feu en una sentència que es diu Browniowski contra Polònia, autoqualificada de sentència pilot, d'aquí ve el nom, que tracta de la situació endèmica del mal funcionament del sistema judicial polonès. Es tractava del règim d'indemnització del perjudici que havien sofert diversos propietaris de béns immobles al nord de Polònia, a l'altra banda d'un riu, del riu Bug, i que l'any 44 es van veure obligats a abandonar-los i van tenir que deixar tot allò abandonat. I els demandants, malgrat que Polònia havia fet lleis posteriors, perquè si no aquests fets, com que remuntarien abans de la ratificació, no tindrien protecció, però sí en tenien perquè la pròpia Polònia va editar lleis que preveien la recuperació o la indemnització en determinades condicions d'aquells béns, però en realitat no van fer res per fer-ho. Em sembla que en un moment donat hi havia, doncs, no sé si mil... No, els fets podien afectar a 80.000 persones. No és que hi hagués 80.000 demandes. Demandes n'hi havia centenars a Estrasburg, però se sabia que els fets podien afectar a unes 80.000 persones. Aquí el que fa el tribunal és constatar la violació, en el cas concret que examina, però va més enllà del cas individual i intenta o pretén resoldre el fons de la qüestió, molt més complexa, atès el nombre de persones afectades. I què fa? Decideix suspendre l'examen de totes les demandes pendents que afecten aquell mateix problema, les posa de costat i li diu a Polònia que espera
que es prenguin disposicions de caràcter general que adopti el govern per tal de resoldre aquest problema. I en la part dispositiva diu que la violació constatada resulta d'un problema estructural lligat al mal funcionament de la legislació i la pràctica interna ocasionat per l'absència d'un mecanisme efectiu, etc. I afegeix que això, aquesta sentència, a part d'afectar el dret patrimonial del demandant, ha d'afectar també a tots els altres demandants afectats per béns abandonats més enllà del riu Buc, etc. etc. És una novetat. I llavors es reprodueix en un altre afer, Hubtenchaska contra Polònia, aquí, també Polònia, el mateix estat. Aquí s'analitzaven els problemes derivats del sistema polonès de control de les rendes dels habitatges. Ho tenien tan tancat i els habitatges produïen unes rendes tan petites que no permetien pràcticament ni pagar l'impost que el propi estat imposava al dret de propietat. No parlem ja de poder fer les reparacions necessàries per mantenir els immobles. I aquí també afectava a centenars o a milers de propietaris. Aquí també a Estrasburg el tribunal es remet a la sentència Broniowski i amb les mateixes consideracions similars fa una sentència pilot i diu que tal. I per tercera vegada contra Turquia, en el cas Xenides Aristes, que es tracta del problema d'accés de persones greco-xipriotes a les propietats que van tenir que abandonar al nord de l'illa de Xipre, l'ocupada pels turcs fa una vintena d'anys, i en la qual s'hi ha constituït la Suadizan, i no reconeguda per ningú, República Turca del nord de Xipre. Aquesta gent van tenir que marxar amb la cua entre cames, van deixar allà les cases, els béns i tot. I aquí també va fer una sentència a Estrasburg d'aquestes de tipus pilot, i aquí també en el seu dispositiu respecte a totes les demandes similars que es troben pendents. S'ha de dir que no són de fàcil execució, exigeixen un seguiment molt estret per part del Comitè de Ministres, exigeixen que l'Estat en certa manera obri un procés legislatiu, per tant això no es resol en 3 dies ni en 5, però han començat a funcionar. També se'n va fer una contra Romania, aquesta jo encara hi vaig participar, per la restitució de tots els béns que durant l'època dels règims havien estat presos, i també se'n va fer amb unes condicions molt precàries, perquè també era clar que Romania no podia assumir retornar, no tenia el pressupost de 20 anys, no hauria necessitat per poder indemnitzar a valor real. Es van buscar unes fórmules en les quals no es pagava valor real i potser ni a 50%, potser a 30%, però que es pogués anar indemnitzant. A veure, jo podria plegejar, però us diré quatre paraules més, si voleu, sobretot de cara als advocats que hi ha aquí. Hi ha l'article 41 que parla de la satisfacció equitable. Quan la restitució de la qual hem parlat o la reparació no sembla possible o suficient mitjançant l'adopció d'algunes d'aquestes mesures que hem exposat, siguin individuals o generals, el tribunal diu, si escau, perquè ho diu el propi text, decidir que l'Estat aboni el demandant una indemnització econòmica compensatòria per danys materials i o danys morals. Aquest principi deriva d'aquest article 41 que diu si el tribunal declara i no es pot reparar, diu aquesta violació només que d'una manera imperfecta, el tribunal atorga, si escau, i es guarda. Va. La compensació a títol de satisfacció equitable pot abastar els danys materials, el que en diríem nosaltres el damnum emergens i el lucrum cessens, i també els danys morals, el pretium doloris, pot incloure els honoraris d'advocat, pèrits i altres despeses que s'hagin hagut de suportar com a conseqüència directa de la violació declarada i les actuacions que s'hagin emprès per redreçar-la. S'ha d'assenyalar que quantificar els diferents conceptes relatius a satisfacció equitable constitueix quasi sempre un verdader mal de cap per les sales. Jo ho he viscut, és complicadíssim. I si es verifica la jurisprudència de l'article 41 al llarg dels anys, podeu constatar
que hi ha punts de vista diferents i a voltes de vegades també contradiccions en la pròpia jurisprudència, en la manera d'aplicar-ho i de fer-ne els càlculs. Això es pot entendre i es pot perdonar si es té en compte el grau de subjectivisme que comporta calibrar danys morals i la dificultat d'establir principis que permetin fixar i ponderar valoracions econòmiques que després s'han d'aplicar en estats tan diferents com són els 47. Imagineu-vos el nivell de vida de Bulgària i el de Suècia. És que no es poden ni comparar. Estan a 5% contra el 100%. Per tant, s'han tingut d'inventar taules per dir el que val 100 aquí val 80, 100 al país més ric, a Luxemburg, per exemple, el 100 val 85 a França, 70 a Espanya i arribes a dir 10 a Bulgària. No? Bueno, en moltes ocasions, quan jo encara hi era, el tribunal s'havia plantejat de crear una divisió una mica especialitzada perquè es dediqués a fer els càlculs de les indemnitzacions de l'article 41 i que facilités el treball als jutges. La qüestió sembla que ha reaparegut recentment, vaig llegir alguna cosa, però està encara oberta. Els danys materials, en primer lloc, cal que quedin clarament establerts. Hi ha d'haver un nexe causal entre la violació considerada i el dany material al·legat. I cal després que el quàntum sigui suficientment acreditat. I són condicions que la majoria de vegades no es donen. Per tant, danys materials, llevat de quan es tracta d'indemnitzacions que deriven d'una violació del protocol número 1, que és el dret a la propietat, i que s'ha pogut quantificar, aquí s'arriben a donar quantitats importants. Altrament, és molt difícil de poder acreditar, bé sigui el nexe causal i la prova de que hi ha aquesta connexió directa entre la violació i el dany material. Perquè a més el tribunal també evita sempre d'especular sobre el que hauria pogut guanyar o el que no hauria perdut si no hagués passat, si hagués passat. Per tant, se n'escapa quasi sempre. En canvi, pels danys morals és netament menys exigent i és més, diguéssim, condescendent, i aquests, els danys morals, els entesos com un patiment, una ansietat, una angoixa, frustració, són adjectius que utilitzen les seves sentències al tribunal, diu que el simple constat de violació no pot compensar i dels quals no se'n pot exigir prova perquè l'any moral no es pot provar, és molt subjectiu, però com he dit els otorga i els sovint. Per bé que, més enllà de les pretensions del demandant, els quantifica sempre amb moderació, i també tenint en compte que de vegades la distinció entre dany material i dany moral no és nítida i queda confosa i barrejada. Ara ja d'un temps cap aquí, quan es tracta de violacions que en podríem dir de procediment, que resulten de males praxis o corrupteles processals, constata la violació i molt sovint posa una frase que diu: la constatació de la violació de l'article 6 constitueix per se una satisfacció equitable suficient. S'ho treu de davant. Si és una cosa que no pot evitar de dir que hi ha una violació, perquè ho ha repetit mil vegades en la seva jurisprudència, però que no té molta substància. Quan es tracta de violacions de l'article 5, que ja n'he parlat, del dret a la llibertat, en algunes ocasions, ara parlo de persones que se li ha declarat el dret de violació del seu dret de llibertat, però que no estan detingudes, és a dir, van estar i ja han sortit. Ha considerat en alguns casos que només correspon acordar satisfacció equitable pel perjudici moral, doncs diners, quan aquest perjudici resulta d'una privació de llibertat que el demandant no hauria hagut de suportar si s'hagués beneficiat de les garanties del conveni. Dit en altres paraules, quan el fet constitutiu de la violació no té cap incidència aparent en la mesura de privació de llibertat imposada al demandant. És a dir, encara que no hi hagués hagut aquesta violació que s'ha constatat, que potser
aquest senyor hauria tingut igualment la privació de llibertat. Llavors fa el mateix que per l'article 6, si diu la constatació de violació és un d'això suficient. Honoraris d'advocat i despeses, no m'estrenc, us ho podria explicar, ho farem un altre dia, si poden incloure. L'article 41, que és el que regula tot això, aquesta matèria, de vegades s'ajorna, en aquelles sentències pilot ben segur s'ajorna, perquè no està la qüestió per liquidar-ho, i en les sentències normals algunes vegades s'ajorna a petició de les pròpies parts, o perquè falta alguna prova pericial, o perquè sembla que hi podria haver un arranjament amigable entre les parts, s'ajorna, se'ls dona 6 mesos i que diguin el què. I sí. Execució de les sentències, i no sé jo que ho poder pagaré quan et sembli que paro. L'execució de sentències, a veure, si puc resumir el que volia dir aquí, les sentències se'n van al Comitè de Ministres del Consell d'Europa. El Tribunal no té els òrgans ni els instruments executius per fer-les complir. Consell de Ministres del Consell d'Europa, se'n diu Consell de Ministres perquè és el nom oficial, en la pràctica són els delegats, és a dir, està compost pels ambaixadors que tenen seu permanent a Estrasburg i que es reuneixen periòdicament. Periòdicament vull dir cada 15 dies o potser inclús setmanalment per tractar d'altres qüestions. I per qüestió de la qüestió del que són el seguiment de les sentències del tribunal, potser cada mes o cada 2 mesos. I què fan allà? Allò és un passament de comptes, fan balanç, no? És a dir, tenim aquí la llista de tot el que s'ha d'executar. A veure, Espanya, com ho tens això? Aquestes últimes sentències, bueno, aquesta ens comporta modificar un article del codi d'això, ho tenim doncs davant del Parlament i va, vinga, molt bé. I aquesta que havies de pagar 50.000, sí, ja s'han donat instruccions perquè això ho ha de pagar el Ministeri tal, no l'altre, i no hi havia pressupost, i van fent això. En la pràctica el sistema funciona. El que està passant és que ara en tenen tantes per executar, perquè el tribunal n'ha produït i en produeix moltes, es poden comptar per milers, que fa trontollar el sistema. Fa que el sistema trontolli, el propi Comitè de Ministres se sent carregat i avassallat. Hi ha hagut situacions en què hi ha hagut, i n'hi ha encara, bueno, aquesta que he comentat de l'Erdogan, si deixarà anar aquest home o no el deixarà, jo penso que tindran dificultats, en què es plantegen situacions altament polítiques, dintre del Comitè de Ministres. El sistema va funcionant. Tot el que és pagar diners, normalment Rússia, per exemple, va pagant de moment. I Itàlia va pagant cada vegada que la condemnen per els retards, per violacions de l'article 6 per la durada dels procediments. Ha fet números i li surt més barat anar pagant que reformar el sistema. Acabo amb 2 preguntes i em salto coses que tinc aquí. També intervé l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa, un cop a l'any fa unes revisions. El Comitè de Ministres ha fet diverses recomanacions per facilitar el coneixement del conveni, per evitar que hi hagi tantes violacions, per inquirir els jutges dels estats membres que entenguin, que vulguin entendre que el conveni, el primer destinatari és ell, no el Tribunal d'Estrasburg. El primer destinatari del conveni és el jutge de primera instància. Si ell l'apliqués bé, ja no tindria objecte. El Tribunal d'Estrasburg és subsidiari, vull dir, només actua en defecte i per necessitat. Hi ha hagut doncs diverses recomanacions perquè s'ensenyi el conveni a les universitats, perquè es facin controls a priori de la constitucionalitat de les lleis vista des del conveni europeu, que s'evitarien també la possibilitat de que hi hagi més arranjaments amistosos. A veure, acabo ara i faig 2 preguntes. La primera, i si un govern refusés rotundament d'executar una sentència? Rotundament, això no ho executo. Bueno, jo penso que rarament hi pot haver una oposició manifesta i absoluta, però sí que es pot produir la invocació d'excuses, arguments, perquè això ha passat polítics, que poden suposar fins i tot un refús implícit o encobert. En tal cas, el Comitè de Ministres podria recórrer l'aplicació de l'article 8 de l'Estatut del Consell d'Europa, que preveu la possibilitat d'expulsió d'un membre. Possibilitat certament remota, però que no s'ha d'excloure. De fet, el Comitè de Ministres la va insinuar per primera vegada en un cas
contra Turquia, Lois Idu, també va lligat amb l'ocupació de terrenys de la senyora Lois Idu al nord de l'illa de Xipre. I van condemnar Turquia a tornar-los-hi o indemnitzar-la, i va costar anys. Al final la van executar, va costar anys. Però aquí van insinuar d'una manera molt, molt civilina, no? Diu, el tribunal va dir algo com així, el comitè de ministres es declara resolt a assegurar per tots els mitjans dels quals disposa l'organització el respecte de les obligacions de Turquia en virtut d'aquesta sentència. La segona pregunta, per acabar, la no execució d'una sentència pot ser constitutiva d'una nova violació de l'article 46? Bé, a priori la resposta hauria de ser afirmativa. I la veritat és que aquest greuge ha estat formulat més d'una vegada els anys que jo he estat allà. Però el tribunal fins ara l'havia esquivat sempre. I no, sempre va evitar pronunciar-se. Però mentretant va entrar en vigor el protocol número 14, ja des de l'any, ja fa anys que està en vigor, eh? I aquí amb aquesta es va fer una modificació al 46, obrint aquesta porta. El comitè de ministres, quan es troba que ha requerit X vegades un estat perquè executi, constata que hi ha dificultat d'execució negativa, implícita o encoberta, i pot demanar al tribunal, que és marejar la perdiu i allargar el problema, no? Però tornar a demanar al tribunal que digui aquest estat és que ha violat o no ha violat el propi article 46. El meu coneixement no se n'ha fet ús fins ara. I ho deixo aquí. Si voleu tractar alguna qüestió i no teniu massa gana d'anar a sopar o alguna d'això, estic obert a parlar del que vulgueu. Suposo que dins del tecnicisme ho heu pogut digerir. Sí? Doncs hi ha algú que vulgui posar alguna pregunta o alguna qüestió? No, jo el que em sorprèn és que aquí es demani el compliment de la sentència sigui els governs dels estats i els tribunals dels estats. Bueno, això és una mica... Bueno, no és complicat d'explicar, no. El que ha comès la violació és l'Estat. És el signatari del conveni. Però el concepte d'Estat, vist des d'allà, l'Estat és un tot. Dintre de l'Estat hi ha el legislatiu, l'executiu, el judicial, la Generalitat de Catalunya, la de Galícia i els ajuntaments. Fins al punt que, per exemple, hi ha una decisió que és molt maca, és de les primeres que es van fer, i a més el nom queda perquè es diu Mula. El Ayuntamiento de Mula contra el Reino de España. Fa 20 anys van presentar una demanda. Clar, el nostre voler va dir que no. Ells també eren estat. Llavors, quan el tribunal diu l'estat ha violat, l'estat ha de prendre, però ara tornant enrere amb la sentència Inés del Rio Prada. És interessant, amb el pas del temps, quan es pot tornar a analitzar. Es diu l'Estat ha de prendre les mesures perquè la senyora Inés del Rio Prada sigui alliberada dins del més breu termini possible. L'Estat, quan va sortir la sentència de Sala, que és la que jo vaig intervenir, inclús porto la meva firma, crec, l'Estat va demanar reenviament a la Gran Sala i se'ls hi va donar. I vol dir que entre Sala i Gran Sala van passar 3 o 4 mesos, suposo, que la va confirmar. El ministre espanyol de turno va fer declaracions, que les puc tornar a dir, les va fer la tele, la premsa, algo així com farem enginyeria jurídica per no executar aquesta sentència. Els polítics, això, eh? Que no l'executarem i que nosaltres farem, que no, que s'han cregut aquests estrasburs que ens han d'ensenyar. Això els polítics. Quan la sentència és d'haver ferma, l'endemà, el Tribunal Suprem i l'Audiència, com us he explicat abans, decideix alliberar. I aquí en aquest moment jo vaig dir xapó per la separació de poders a Espanya. En aquest cas, almenys. No sé què serà en altres. Per unanimitat, a més. Sí, sí. Jo voldria fer una pregunta, però no està massa relacionat amb això. Per accedir al Tribunal Europeu de Drets Humans, clar, amb el llarg del temps, anar llegint, són 14 protocols,
el procediment, si no recordo malament, s'ha anat modificant. Em sembla que són 6 mesos a partir de... Són sis mesos fins ara. Cuidado que seran 4 molt aviat. Falten, crec, un parell de ratificacions en el protocol, no, ara no sé mai si és el 15 o el 16, sembla que és el 16, i a la que entri en vigor el 16 seran 4 mesos comptats des de la decisió la interna, l'última decisió interna. Això en quant... És un formulari? O... Sí, ara és un formulari, i a més són molt exigents amb el formulari. És el formulari que el regula l'article 47 del reglament. I és molt estricte. S'ha de tenir molta capacitat de síntesi, s'ha d'anar al gra, no explicar històries que no són necessàries, és dir, en què constitueix, en què estimes que t'han violat el dret que invoques, determinat, de l'article 2, del 3, del 5, tens 3 fulls de paper tassat i no s'hi val a cosir i a rapar perquè no et tornaran la demanda. Però així és de clar. No. Llavors et diuen, si vol, a part, pot posar-hi fins a 15 pàgines d'explicacions. Però jo ja us dic, no les llegiran. No les llegiran en el primer estadi. Ells volen que la demanda sigui autosuficient per mereixer un primer anàlisi per dir això no val res, jutge únic perquè ho desestimi o bueno, aquí pot haver substància. Si hi ha substància, i això passa ja al filtering, el primer filtre, després, i això ja val pels advocats, després ja escriureu tant que voldreu, 20 pàgines, 30, ja, algú s'ho llegirà. Però en el que és el filtratge, hi ha 2 filtratges encara. El primer és formalista, que no el fa ni un jutge, el fan funcionaris. És a dir, si t'has descuidat de marcar la casella de l'estat que demandes, si t'hi falta el poder, si falta la firma, vull dir, tot això que és formal. Si falta, tot ja en queda desestimada. I no se la guardaran, a més, la destrueixen. L'has de tornar a fer. I cuidado, perquè la pots tornar a fer tantes vegades que vulguis, sempre i quan estiguis dins dels 6 mesos, perquè el taxímetre va al corrent. Per tant, un altre avís a navegantes, abogados, no espereu fer tot això durant els darrers 15 dies del termini, perquè et pots trobar amb una punyeteta de presentació que et faci perdre la possibilitat. Pel resto, l'accés no és complicat, ara és molt formalista. Tot això ve donat del fet de la quantitat de demandes. Abans això ha dit 160.000, quan vaig fer aquella publicació, sí. Després ha passat tot això, s'han fet aquestes esmenes. Aquestes conferències del comitè de ministres no fan altra cosa que apretar el tribunal. Recordi el seu rol subsidiari, recordi el marge d'apreciació dels estats. Vol dir, saquegeu més, menys, però esclar, Estrasburg està ja a 95-96% de demandes refusades. Què és que s'han de refusar el 100%? Ja no. Clar, amb tot i això, si n'arriben uns 50 o 60.000 cada any, encara que només hi hagi un 5% que es pugui retenir, són 2.500. I encara que aquestes 2.500 només se'n retinguin 1.000, són moltes. No pot fer 1.000 sentències al tribunal, és que ni que vulgui. Per tant, esclar, és víctima també d'un sistema. Però difícil d'anar a Estrasburg, no? S'ha d'haver esgotat els recursos interns i, com li he dit, és clar, no, el que ja ho saben els advocats, però ho hem de repetir sempre, això. Estrasburg no és una tercera instància, ni una quarta instància, ni un tribunal de cassació. Vull dir, és, podríem dir, miri, una mena d'empara europea. El propi tribunal, en aquesta sentència que us he citat, l'OICDU contra Turquia, s'autodenomina Tribunal Garant de l'Ordre Constitucional Europeu. Ell mateix s'autodenomina així. Més? El fet de poder accedir a Andorra a una plaça de jutge del Tribunal Europeu dels Drets Humans ha donat a conèixer més el país o la resta d'Europa? Sí, no és el fet que hagi tingut un jutge, és el fet que Andorra va entrar a Nacions Unides després de la nostra Constitució escrita, va entrar al Consell d'Europa, i les conseqüències d'entrar al Consell d'Europa és que va
aprovar, va adoptar a ratificar el conveni europeu. Al ratificar el conveni europeu hi ha un jutge per cada estat i són tots iguals i valen tots per un, doncs Andorra va tenir un jutge com el té Rússia i tots els altres estats. De tota manera, per la dimensió del país... No, San Marino és més petit i també té, sí, té un. Ja. I Mònaco. Però el de Rússia amb el d'Andorra... No, no, però valen tots iguals. Sí, sí, ella abans ha dit els jutges que formaven la sala 3. Aquests eren els que la formaven quan jo hi era. Però les sales es mouen. Espanya continua estant a la 3 i Andorra també, però hi ha hagut canvis. Es fan perquè els jutges també belluguin una mica. I quan dius, oi, quina barreja hi ha, està volgut. Aquesta Europa de 47 estats és multicultural, multifuncional, multijurídica. Els jutges tenen diferents formacions, diferents religions. Hi ha cristians, catòlics, cristians, ortodoxes, hi ha inclús dos jutges o hi havia que eren musulmans. Vull dir, i és precisament aquesta riquesa de barreges que de vegades permet trobar solucions a situacions estranyes i acceptar coses que nosaltres no hauríem acceptat mai. Nosaltres allò que ens van ensenyar quan estudiàvem dret, ja fa molts dies d'això, el dret romà, aquells principis inamovibles, això ha de ser així. I llavors et trobes un jutge del nord d'Europa, del Common Law, i t'ho diu al revés, i tu de primer reacciones i dius... Després vas parlant i al final dius, i, bueno, i per què no? I per què no? I a més, en matèria de drets humans, els drets humans és, per ell mateix és un plus. Protegir drets humans és un plus. De vegades va més enllà del propi dret escrit. El nombre de demandes d'Andorra i de sentències que... M'he deixat, he imprès la situació i me l'he deixada. Hi ha un afer pendent, ara he vist. I precisament he quedat xocat perquè el vaig deixar jo pendent. No, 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 no és que l'hagués de fer jo, eh? Vull dir, va entrar quan, en 2015 i segueix pendent. I això és excessiu i moltíssim tractant-se d'un país que no té demandes. No sé. I és interessant el cas perquè és un d'aquells, tu, Toni, alguna vegada potser t'ho havia comentat, que jo deia el dia que arribi a Estrasburg és la condemna en realia i el dret a fer recurs si no et presentes. Et deneguen el recurs si no t'entregues. És a dir, si tu mateix no renuncies al teu habeas corpus. I és estar pendent i és interessant i jo penso, bueno, en fi, no sé què farà el tribunal, que jo faria, que hi ha d'haver una violació. Hi havia aquest que jo havia anunciat, això s'hauria d'arreglar, i després l'altre, que tampoc sé si encara que no es pot fer recurs en els arrendaments si no deposites el lloguer. Això també podria plantejar problemes. I el tercer que jo havia vist era, no sé si s'ha modificat o ara amb aquest projecte de llei de família ho tenen en compte, que era la igualtat en la successió dels fills legítims i il·legítims. Sí, aquí hi ha la condemna. Bueno, no era la mateixa. No era la mateixa. No era la mateixa. Però aquí es va condemnar França en una sentència del Mategon, no sé, no em recordo el nom, que França va modificar el Codi Civil, la legislació del Codi Civil per adaptar-ho a aquesta. I això no sé ara com ho tenim aquí. Jo penso que no s'ha fet res, que estaria igual. Tu parlaves de Pla Ponsarnau. Pla Ponsarnau era un cas d'adopció. I aquí parlem d'un infant nascut d'un germanastre fora de matrimoni. Hi havia una diferència del 50%, em sembla, en l'atribució... Ah, bueno, tu vas... La successió ja no està així. No està així, no, està regulat. Ja ho han canviat, això. Doncs això, ja. Això era abans, efectivament. La llei intestada aquella que van fer, la llei de successió intestada dels coprínceps i demés, ara ja això en el codi de successió ja ha quedat subsanat. Quan cobra? Bueno, volen anar a sopar. I ja ho entenc perquè jo també hi vull anar. Molt bé, doncs res, agrair-vos de nou l'assistència i l'interessant debat i efectivament més encara doncs, el nostre ponent que ens hagi il·lustrat en aquests temes tan, jo trobo, apassionants i que espero que aixequin també l'interès de la població. Doncs bona nit a tots, gràcies. Aplausos.